Tothom coneix Zamora o Platko, dos dels porters més destacats de la història del futbol català, però ningú gairebé coneix Joan Bordoi, eclipsat pels porters de Barça i Espanyol. El porter de l'Europa del 1910 al 1928 també va ser un antecedent de crac mediàtic. La seva família, europeista d'acord, lluita perquè se'l recordi. Ell no concebia el futbol com a mercantilisme, ell el concebia com un veritable esport. Per ell els diners es guanyava treballant, perquè ell era barista de professió. Era el rival d'en Zamora. Aleshores es deia que dins dels camps de futbol, en Zamora, en Platko i en Bordoi era el millor que es podia veure. I quan es jugava un partit entre el Barcelona i l'Europa, doncs posaven un eslògan al cartell que deia Zamora, Bordoi, Bordoi, Zamora. A Gijón hi ha una anècdota molt bona, que li van marcar un penalti, el van castigar amb un penalti, i aleshores, quan estava a punt de parar-lo, li van llançar un paquetet amb monedes de plata. I ell, quan va veure això, es va posar rabiós, li va pegar una patada al paquet i va dir, em pego de cap contra els pals per defensar, i va tindre sort que la pilota va anar alta. Ell anava a la festa de Sant Madí, i anava amb les carrosses, amb els cavalls, i bueno, les dones es llançaven en Bordoi, i sempre explicava que li feien així, li posaven la pitrera perquè li llancés els carmels. Los entrenamientos se hacían por la mañana, como todos trabajábamos, pues se hacían por la mañana, de 6 a 8. O sea, a las 7:30 ya plegamos de los entrenamientos y entonces ya a pie, con bicicleta, íbamos a trabajar. Cuando cobremos más, 350 pesetas. Quan va deixar el futbol, Joan Bordoi es va convertir també en entrenador de diferents equips de l'Europa. Sempre va dur l'equip de Gràcia dins el cor i els seguidors, especialment els de més edat, el van dur dins el cor a ell. Bordoi va morir l'any 1972, però va deixar abundant testimoni del seu pas pel futbol d'aquest país. Amb ell acabem. Gràcies per ser-hi una setmana més. Adéu-siau. Sobre los veleros, su beso de plata dejaba caer. Era hermoso y rubio como la cerveza, el pecho tatuado con un corazón. En su voz amarga había la tristeza, doliente y cansada del acordeón. Y ante 2 copas de aguardiente sobre el manchado mostrador, él fue contándome entre dientes la vieja historia de su amor. Mira mi brazo tatuado con este nombre de mujer. Es el recuerdo del pasado que nunca más ha de volver. Ella me quiso y me ha olvidado, en cambio yo no la olvidé, y para siempre voy marcado con este nombre de mujer. Él se fue una tarde con rumbo ignorado en el mismo barco que lo trajo a mí.